El govern espanyol i l'autonòmic no es posen d'acord a dir qui s'ha d'ocupar de la gestió directa sobre la preservació i continuïtat ecològica de l'ecosistema marí original i l'ampliat de Cabrera. El Ministeri de Transició Ecològica creu que no hi ha unió entre els dos àmbits. Ha tornat a assegurar a IB3 Notícies que les 80.779 hectàrees noves del Parc Nacional de Cabrera estan fora del territori balear i, per tant, són de l'Estat. El GOIP defensa, però, administrar Cabrera en la seva totalitat per no crear duplicitat, tal com permet la Llei de Patrimoni Natural i Biodiversitat. Si mantenim aquest model de gestió, doncs els agents de medi ambient tindrien competències dins les aigües interiors i no podrien aixecar un acte de sanció tot i que el poguéssim veure dins les aigües exteriors, la qual cosa és una deseficiència brutal de recursos públics. La polèmica s'origina per un canvi de paraules. Si en la darrera exposició pública del document, l'octubre de 2018, el text deia que de moment no existeixen evidències científiques que avalin la continuïtat ecològica sense perjudici del que diu la llei, en la publicació del decret d'ampliació al BOE el 19 de febrer no s'incloïa aquesta excepció i es posà segons el previst. I aquest canvi va suposar que tancava la porta directament a que la continuïtat ecològica pogués ser reconeguda. Per tant, tancava la porta directament a que la comunitat autònoma pogués gestionar tota l'àrea ampliada. I per tant, evidentment, aquest canvi doncs, va ser un canvi que va molestar, va ser un canvi que mos va d'alguna manera decebre i per tant, seguim lluitant en aquest sentit. No estem demanant cap procediment extraordinari. El govern balear sosté que hi ha jurisprudència a favor d'altres comunitats autònomes en la gestió de les aigües exteriors i que a les illes trobam l'exemple de l'Albufera d'Esgrau o el Parc Natural de Llevant, que la conselleria s'encarrega de gestionar una vegada ho va permetre l'executiu espanyol. Si finalment l'Estat no cedeix, no es descarta presentar un recurs contenciós administratiu.